Els Reis Mags recorren en cavalls, caleses i carrosses els carrers dels municipis per portar l'il·lusió i joguets a tots els xiquets. La il·lusió per veure els Reis d'Orient no va faltar en la majoria de localitats malgrat la pandèmia, i tots van posar en pràctica la mateixa fórmula. Així, el dimecres de vesprada, Melcior, Gaspar i Baltasar van recórrer quilòmetres a cavall, gamell, carrosses o caleses per passar per tots els barris amb els menuts i també majors saludant des dels balcons de casa o al carrer. Els més menuts de la Pobla del Duc també van estar a l'altura de les circumstàncies, demostrant la màxima responsabilitat. Des de les 6 de la vesprada, els Reis Mags es van esforçar per visitar-los damunt de cavalls. Participen una trentena de festers i festeres, amb molta ajuda ja de treballadors de l'Ajuntament, molta ajuda voluntària de moltíssima gent, i tant de com de tractoristes, com de persones que estan encarregades en el muntatge d'estratges, en la maquillació dels càrrecs, i bueno, la veritat que és moltíssima gent la que participa i estem molt agraïts, perquè sense ells no es podria dur endavant. Aquest any el que sí que es va fer va ser el recibiment de Reis Mags en la plaça de l'Església, es va fer cara al públic l'adoració al Niño Jesús, s'entregaran els cofres i després es realitzarà una salutació des del balcó de l'Ajuntament dels Tres Reis Mags. Deixaran el regal baix l'arbre perquè aquest any no podrà ser directament.